La part superior del riu Deva, a la província d'Ourense, és un frondós barranc, però a diferència de la majoria de barrancs, en comptes de baixar-lo, el pujarem. Així, mitjançant un passamà, es pot superar una cascada d'uns 15 metres i com que hi ha immensos blocs de roca granítica amuntegats al llarg del barranc, en algunes zones es pot passar pel seu interior, és a dir, podem fer una mica d'espeleologia. Tot plegat es tracta d'un joc ascendent, remuntant cascades i blocs de granit, sempre envoltats d'una verdor esclatant, que a ple estiu sembla que estiguem a la selva tropical.